Jo em dedico a la joieria ceràmica, treballo en porcellana i treballo en plata, bàsicament. Aleshores, el que faig és tenir dos oficis que els faig ajuntar. Això li dona una expressió molt més interessant a la peça i li dona un acabat realment de joia. Perquè la unió dels dos elements la fa única, no la fa exclusiva. Aleshores, la ceràmica la treballo tant amb la porcellana, amb la terra, amb pasta i modelant-la, com a través de petits motllos que he fabricat, que em donen peces volumètriques que després puc tallar, puc transformar i convertir d'una peça que seria una sola imatge, seriada, com podria ser un motllo per fer una tassa, amb diferents peces de joieria que no tenen res a veure les unes amb les altres. Es tracta de que quan tens la peça de porcellana que ha passat per tots els seus estats, o sigui, ha estat molla, s'ha assecat, l'hem posada dintre el forn, s'ha cuit i ha arribat a estar vitrificada a la temperatura que ha d'estar, aleshores aquesta peça ha perdut aigua i s'ha encongit. Ara ja tinc la peça a la mida que tindrà una vegada acabada. Ara és amb aquesta peça a la mà que jo puc començar a dissenyar i a treballar el metall perquè s'adapti a aquesta peça de ceràmica. La ceràmica i la porcellana entre elles el que té és que és un material noble, dúctil, dolç, que tu quan el treballes li dones forma i que és un material expressivament molt potent. A Europa hi ha forces esdeveniments importants dintre del món de la joieria, de l'àmbit de la joieria contemporània, amb el Parcours Bijou a París, Inorgent a Múnich i molts altres. A casa nostra, Joia Barcelona, és l'esdeveniment més important que tenim aquí. I l'ACC, des de fa 3 edicions, hi som presents en una exposició de creadors contemporanis. Cada vegada més les escoles de ceràmica tenen un apartat en el qual es fan monogràfics o es fan seminaris sobre la joieria ceràmica. Fa uns quants anys això no existia i cada vegada més, també en les escoles de joieria, s'està introduint la porcellana com a element d'expressió. Jo crec que s'ha fet una molt bona pedagogia aquests darrers anys i si tenim un públic que cada vegada aprecia més la joia amb ceràmica, amb porcellana, i aquest públic ens va responent, li auguro un futur molt bo.